Rosa, ens podries explicar quines són les activitats que han sorgit arran d'aquest projecte de Perseguits i Salvats? Primer de tot, el que vam fer va ser aprendre. Vam fer una recerca bibliogràfica important, que tampoc no és que ens portés gaire feina, perquè la veritat és que és un tema poc estudiat. Vam llegir, vam aprendre de bibliografia publicada i després vam fer com que amb aquests socis que us comentava abans que teníem, que ells fa molts anys que treballen, doncs vam fer tres viatges. El primer de tot ens vam acostar a Sort per conèixer in situ l'experiència de patrimonialització de la presó. Vam estar treballant un cap de setmana amb la Universitat de Lleida, que ens va explicar tot el procés de documentació, i també vam entrar en contacte amb l'associació Camins de la Llibertat de Sant Girons, que justament aquell cap de setmana, per això vam escollir, ells feien el tradicional camí de Sant Girons fins a Tavascan, que és un dels camins de creuament del Pirineu. Els amics de Sant Girons fa 30 anys que treballen a partir d'un camí físic, la memòria de totes les persones que van creuar els Pirineus per aquesta zona. I ells ens van explicar el valor que té mantenir aquest camí històric i mantenir la trobada històrica. Cada vegada són menys, perquè el temps fa això, fa que moltes persones desapareguin, però la constància en mantenir aquest record fa que en els últims anys hi hagi hagut contacte amb Sort i amb les persones d'aquesta banda del Pirineu i que el camí ara es pot dir que té continuïtat. Per un cantó pugen els francesos i per l'altre els catalans i es troben al cim, i en un camí que està ple de petits i humils memorials. Per tant, qualsevol de les persones que el fa aquest camí per altres intencions, per la vida sana, pel paisatge, doncs té l'oportunitat de reflexionar sobre el que va passar, o què va ser aquest camí. Aquí no tenim, els memorials a Espanya tenen bastanta mala fama, perquè com que es van començar a fer a l'època franquista, doncs no ens hi sentim massa còmodes, però a tota Europa hi ha memorials als soldats morts, a les grans catàstrofes, i totes les comunitats jueves i víctimes de l'Holocaust i gitanos i homosexuals ho han fet. Nosaltres no en som massa propensos, però aquests llocs de patrimonialització són baules que arrelen aquesta història comuna. Aquesta va ser la primera experiència, anar a Sort, a conèixer també fins a quin punt un lloc d'aquests pot despertar l'interès d'altres col·lectius que entorn de temes històrics fan propostes de turisme cultural. Per exemple, el cas de Sort ara i de Tavascan i tota aquesta zona potenciat per la Diputació de Lleida, estan fent rutes de turisme. El segon viatge el vam fer al Memorial de la Shoah de París. Allà vam aprendre la importància dels documents. Els d'història ja ho sabem que el document és clau, però vam poder constatar que fins a quin punt la documentació conservada al Memorial de la Shoah de París havia servit, havia sigut útil jurídicament per poder emprendre algunes accions claus contra el nazisme. Quina documentació? A París ens acompanyava també la Doris Sonheimer. Ell va trobar allà, guardat,
en una carpeta la història que ella no tenia, que no coneixia, no tenia guardada a casa seva, els seus avis materns. El trasllat de Freiburg a París, i de París als camps de concentració del sud de França, el viatge fins a Danzig, de Danzig a Auschwitz. Cartes, fitxes, passaports, fotografies, qualsevol testimoni, qualsevol document familiar, el més humil, és història. Llavors, poder constatar que hi ha una institució que conserva i posa en valor aquests documents familiars és una lliçó, també, d'aprenentatge. Nosaltres aquí tenim importants arxius, però són arxius històrics, arxius ara d'empreses també, però no conservem els arxius de les famílies. No tenim política arxivística en relació a la documentació familiar. Per tant, és molt important conservar aquesta documentació. Les fotografies, però també les cartes, els documents més simples, les escriptures de propietat, amb això es construeix la història. Amb aquests documents fermem el testimoni oral, equilibrem la part subjectiva que té tot testimoni oral i els necessitem molt per poder construir amb rigor aquesta història col·lectiva, formada de històries individuals. El fet de trobar-se a la Dori, en una biblioteca, en un arxiu, ben conservat tota aquesta història que a ella li faltava, doncs la va transportar a un món de necessitat de conservar, ordenar, classificar i donar valor al seu arxiu familiar, que és molt complet, però també de pensar en la necessitat que un dia aquest arxiu personal ha de formar part de l'arxiu, d'algun arxiu d'aquest país, perquè aquesta història és la història de tots. Per tant, això és important aprendre-ho també, el fet de donar valor a tot allò que pot reconstruir un passat. El tercer viatge va ser a Berlín. A Berlín vam aprendre la importància de la topografia del terror, que és el nom de la institució sòcia que ens va acollir. I traslladar d'aquí ens hem donat compte que valia la pena fer l'exercici de cartografiar aquest paisatge urbà, que era el paisatge d'aquest període, els consolats, els hotels, les fondes, les estacions de tren, perquè el Josep Calvet ja havia fet la topografia, ja havia marcat els itineraris del Pirineu, però un cop creuats i arribats a la Seu d'Urgell, a Lleida, a Sort, a Girona, aquests camins s'han de continuar fins a Barcelona. I aquests camins tenen continuïtat a tot el món. De Barcelona, on van anar? A Boston, a Palestina, a Buenos Aires. I aquesta gent que van creuar per Sort, per Portbou, per Puigcerdà, per Oceja, d'on venien? El camí ens porta a Europa. Per tant, una vegada més estem en aquest valor de la història compartida, de la història d'Europa. Els camins, històries personals, són històries col·lectives, que expliquen aquest viatge que no fa ningú més que la comunitat jueva, que a mi em sorprèn, sou ciutadans del món. I això és especial, això és singular, sortiu d'un país, d'una nació, d'un estat que ja no existeix, i arribeu al segle XX i avui en un món global, conservant una identitat, uns valors, una cultura. Això és sorprenent per algú que és, repeteixo, d'un món tan petit,
tan tancat, que no s'ha mogut mai des de fa 800 anys o 900 des del mateix poble.